Aquesta és una setmana estranya a Torelló. És la setmana en què hauríem d'estar pendents dels últims retocs de les disfresses i de les carrosses pel Carnaval. I, en canvi, aquest any ens toca només estar pendents dels actes que les entitats que preparen el Carnaval han organitzat, sota el nom de Carnaval de Portes Endins. Ens toca ser responsables, doncs, i malgrat que la nit de dijous, divendres i dissabte especialment trobarem molt a faltar aquesta festa que tant ens identifica i que tan bé ens aniria per oblidar aquests mesos que hem passat, doncs actuar amb responsabilitat i fer-ho pensant en que les properes edicions del Carnaval han de ser les millors de la història. Aquesta setmana, però, també hi ha un altre tema a remarcar. Cal comentar que tenim eleccions el diumenge i que, malgrat que sigui per una decisió judicial i que ho haguem de fer enmig de la pandèmia, les eleccions tiren endavant i que això ha suposat una sèrie de modificacions de la manera que les fem normalment. És per això, doncs, que volem fer-vos arribar des de l'Ajuntament la necessitat de que cadascú busqui el seu lloc electoral. D'entrada, de manera genèrica, sapiguer que els espais en els que veníem celebrant les eleccions fins ara, el Fortià Solà i el Vall d'Algès, no és possible fer-ho aquesta vegada per temes d'espai. Les mesures de distanciament ens obliguen a espais més grans i que han fet que desdoblem els col·legis. A grans trets, doncs, els votants del Fortià Solà s'hauran de dirigir al pavelló o la sala polivalent i els votants del Vall d'Algès als pavellons de l'Institut Sirvianum o l'Institut d'Escola Marta Mata. Des de l'Ajuntament hem treballat molt perquè aquestes eleccions diumenge es puguin fer amb totes les mesures de seguretat, tant pels votants com pels membres de les meses. Estem a punt i amb la col·laboració de Protecció Civil i la policia local gestionaran les cues i els accessos a les sales. Han de ser unes eleccions segures. És per això, doncs, que us animo a participar-hi, perquè són unes eleccions claus pel futur del país i hem de poder-hi participar sense por. Moltes gràcies.